Em dic Josep Freixa Nyaco. Ja molts coneixen el ser una mica popular arreu de coses que he entrevingut durant la meva vida, a l'Orfeó, a Càritas, la Patum i totes aquestes coses, doncs em coneixen molt pel Nyaco, que és un nom, és un cognom, vaja, Nyaco. I tinc 82 anys, vaig néixer el 36, per tant, tinc 82 anys. Vaig participar 3 anys amb la Guita Xica, el 58, i 2, no, abans, el 55, i 2 amb els Nans Nous. Llavors, vaig fer el servei militar i llavors ens vam casar amb la meva senyora l'any 61, i és curiós perquè jo ja sentia el neguit de participar-hi una altra vegada a la Patum. I un dels antics membres dels vestidors que hi havia llavors, es deia Cesc Freixa també, com jo, em deia sempre vine, que són pocs, vine, que són pocs. Jo, aleshores, al ser administrador, vaig ser administrador de la Patum, doncs des de dalt al balcó em frissava com una agulla. I al segon salt vaig dir a la dona, jo me'n vaig a baix i me'n vaig als dos plens que em van dir que els ajudés i tot això, i sí, me'n vaig anar cap baix i ja hi vaig ser ficat, des de l'any 61. I va durar fins al 2011, que feia 50 anys. Els vestidors eren 6. 6, i llavors jo era el nen de la colla perquè era el més jove, els altres eren més grans que jo, per cert ja no n'hi ha cap que visqui, i bueno, llavors, com vaig començar, com vaig acabar ja tots són nous. Però aleshores, aquell any, l'any 61, només érem 6, i jo llavors que vaig entrar, vaig anar aprenent, i com vaig ser apte a tot això ja em van deixar vestir i au. Però com que n'hi havia tan pocs de plens, doncs tampoc no era cap treball desmesurat com és ara, que hi ha molta feina. Quan jo vaig començar, el primer salt en saltaven 12 i el segon en saltaven 18. I a mesura que es va anar popularitzant i va entrar l'ànsia de fer Patum com ara veiem, progressivament es van augmentant, i llavors ja van ser 20 i 24, 28 i 30, però molt de pressa van pujar, fins que una vegada, ja els anys de més expectació que ja ha tingut ara la Patum, perquè és molt diferent de quan era llavors, vam arribar a 121 o 122 plens. I d'aquí hi va haver la proposta de que el primer salt el vam fer tot encara, el vam fer tot a la plaça Sant Pere, però amb vistes del perill, sobretot, del perill que hi havia, i de la responsabilitat que adquiria tant els que vestíem com els acompanyants, com els mateixos plens. Llavors vam adequar la plaça petita, i en primer moment es va dir que a baix només 18 o 20, a baix de la plaça petita.
Però em sembla ara que, no sé ben bé cert, però em sembla que n'hi ha algun més. Però bueno, de fet va molt bé perquè descongestiones de foc i de gent la plaça. Però immediatament ja ho vam solucionar i al fer els estatuts dels plens, de la colla de vestidors de plens, ja vam acordar per unanimitat que es fes una llista, un nombre concret de 100 cada salt i que no es mogués. Hi ha una fotografia o un dibuix que em sembla que és el primer dibuix que hi ha existent de la Patum, em sembla que és del 1600 o 1800, ara no em recordo. És la primera nota gràfica que es té de la Patum. Hi ha tots els elements de la Patum i es veu els plens, que llavors eren plens massa. El mateix ple portava la massa. I es veu que va sol. Esclar, no tenim cap més testimoni que ens us digui, però jo, des de la meva vida, tan important era una persona que saltava de ple com un acompanyant, perquè ja quan jo era xic deien aquell acompanya un ple. També era una persona important, i ho és. Sempre el tradicional i els que tothom recorda més, amb més bona memòria, més record i que eren fantàstics i tot això, es feien a Caberga fins a l'any 54-55, perquè el que ho feia, el Xaró, el famós Xaró, es va morir, es va fer més gran ja i la seva descendència no ho van voler continuar i llavors es va anar a buscar una pirotècnica i la primera que, suposo que era d'aquí a Catalunya, la que tenia més renom, era Cal Igual, que són Centelles, a Canyelles, com he dit, i ho van anar a proposar allà, jo llavors encara no hi era, i li van fer l'acord i els van fer ells. Un any va semblar que algú xiulava, perquè quan hi ha una cosa que no agrada a la Patum, el clàssic és xiular-ho. I van xiular per algun defecte de pet i de seguiment del foc, perquè també és mica delicat de trobar el moment, la barreja necessària que ha de fer el fuet del material. Perquè faci aquell caigut de foc, això no es logra de qualsevol manera. Hi ha d'haver la quantitat de les diferents matèries que hi ha i aquell any en fallaven molts, es trencaven molt, no feien el foc, pujava així vertical amunt, molt de pressa. El maco ara, o el que agrada a la gent és que faci vano. Es va protestar i es va anar a buscar una altra pirotècnica. Aquesta pirotècnica va ser la pirotècnica zaragozana. I van portar els fuets, primer l'embolcall, i era tot a floretes, eren, no com ara, que són un paper ros, marronet. Aquells fuets ja eren d'un color de colorets, com els embolcalls de les coses de Nadal, igual. Ja va fer una mica d'estrany, això. Aleshores, posem aquells fuets, i quina sorpresa de que, quan van començar a petar els fuets, començaven a sortir com unes llumetes, espurnes de colorets, i de tots colors. Va ser una xiulada general, això. Això devia ser el 57, 58. I es va tornar a anar a la Casa Igual. Sí, sembla que era als anys 80, que llavors ja es va començar a dir, perquè també vam saber que secretament es vestia alguna dona en algun lloc a prop d'aquí a la plaça i en saltaven una o dues i els vestidors de plens no en sabíem res. Fins que quan se va saber hi va haver un cataclisme perquè aquella cosa d'aquell temps
doncs que les dones no podien saltar. Ni això ni res. Llavors es va començar a parlar entre els vestidors de plens, va canviar el cap de colla, i bueno, hi va haver d'altres coses entre nosaltres, i es va donar l'acord que podien saltar les dones. Actualment, t'he de dir que poder salten més dones que homes. El que m'ha sorprès més, bueno, això que dèiem abans, la magnificència, la magnitud que n'ha agafat ara, i a més, doncs, el premi de la UNESCO que ens va donar vol dir que està reconegut mundialment, però el que vull fer esment és que les poques persones que érem abans, que van ser fins molts anys, i llavors de cop i volta ja ho veieu que Berga queda col·lapsada, i això, tot i que ens agrada molt els berguedans, perquè és la nostra ensenya, la nostra delè, la nostra gelosia també, no voldria que passés d'aquí, com ara 2 anys que va quedar la plaça col·lapsada i l'alcaldessa amb molt bon seny va parar l'entrada de gent i tot això. Això és molt delicat perquè la plaça no l'engrandirem perquè siguem més gent. Serà com és, i dubto molt de que l'amor o l'estimació, inclús jo diria, i m'estranyaria molt, que la plaça canviés mai de com és fet. Perquè si algun alcalde digués la fem més gran perquè la Patum sigui això, no sé si seria ben acceptat per Berga. Això és com si canviés alguna cosa, et xiularan de seguida, o hi ha com la música de les masses, per exemple, els anys que va costar assimilar aquella música. Al ser la Patum de procedència religiosa, perquè antigament es feia a l'església, i esclar, per sentit comú es va haver de treure, pel mateix la processó ja desmarxava una mica del que era la processó eucarística, que hi havia la custòdia i això. Els que anaven a la Patum també era una mica d'espectacle que no jugava gaire amb el que era en si el fonament de l'Eucaristia. A més, doncs, amb la davallada de les costums religioses, etc., doncs l'any 61, per exemple, que jo vaig ser administrador, l'any 62 ja no hi va haver professor. Ja aquell any la van voler fer més llarga. Així quan és a la plaça de les Fonts i ja puja amunt, aquell any es va anar al camí del Roser Vall, pujar pels xalets, baixar per la Ronda Canal, pujar pel carrer Major i entrar per les portes darrere de Sant Pere. Vull dir, això és un de tants que ha canviat. Llavors, el nombre de tiravolts. Jo personalment, ja sé que a molts no els agradarà que ho digui, jo personalment trobo exageradíssim, perillosíssim, i que ocasiona molts desperfectes a vegades als carrers de Berga i tot això, és que hi hagi tants tiravolts. Amb menys tiravolts, llavors feien 3-4 tiravolts al migdia i prou. I hi havia algun any que ni tiravolts no hi havia al migdia, només hi havia al vespre. Ha sigut la meva vida. Si he fet 55 anys de Patum, vol dir que alguna cosa, sense ser una cosa que t'hi obliguen, vull dir que me n'he sentit molt satisfet sempre. I d'anècdotes, doncs, mira, moltes.
moltes, perquè, per exemple, doncs, els plens, al ser, sense desmereixer els altres comparses, però artistes i polítics i cantants que han baixat abans, futbolistes de renom que han saltat de ple. Un altre any també, van voler fer un salt del passacarrers, tot les 4 masses, gent de la Vall d'An. Llavors era quan hi havia, es parlava tant de l'annexió de la Vall d'An i Berga. La Vall d'An ja era com amb el futbol, el Gironella, el Porreig. Doncs ja era aquella cosa aquella mica de tibantor. I no es va pas poder acabar aquell salt. Era la plaça de les Fonts. I van saltar tots eren de la Vall d'An. Se'n van començar a donar compte, ja es va començar a esverar el salt i no van pas poder acabar, no. El van acabar persones d'aquí. No els hi van deixar acabar. Quan vam fer el Patum del Franco, era a la tarda, a les 4 de la tarda, a les 5, va voler reconèixer-nos a nosaltres i llavors, abans del salt de plens, ja van marxar. Però ens van donar la mà, la senyora, la Carmen Polo, i ens va donar la mà. Va venir la reina, també, i a partir d'aquí els presidents de Generalitat, consellers, diputats, escriptors, això, sempre baixaven a baix i volien veure com se vestia això. I llavors càmeres de televisió n'han vingut de totes menes, de Rússia, de França, d'Itàlia, de Suïssa, dels Estats Units, de Japó, de Xina, de tot arreu. I s'estan allà mentre tu vas vestint el ple, ells van seguint tota la cerimònia allà. 6, poder, el 2006, em sembla que era. Ens vam reunir tots els vestidors de plens, aquí a la casa de la Patum, i vam dir, per què no fem un salt de plens com el primer que en tenim la prova, que la massa, el ple era massa. Bueno, llavors, perquè nosaltres, sempre, almenys quan hi vaig ser jo aquests 50 anys, els vestidors de plens tenim prohibit saltar de ple. No saltem mai nosaltres de ple, perquè bé tenim prou feina a baix. Doncs es va acordar, va portar una feinada, de fer els plens massa. I ho vam portar una mica amagat, i bé, de totes maneres va baixar a la televisió, ho van gravar, i cada ple eren 20 vestidors, 22, i cada ple el vestien 5, van saltar 4. Tothom ho volia fer. Llavors vam haver d'anar al sorteig, i el ple portava la massa. Per fer això, ho vam fer abans de començar la Patum del vespre. Va ser un èxit esclatant. Va ser, la gent ploraven i tot. Va ser magnífic, magnífic. Vam fer el sorteig i, bueno, van sortir ells. Però efectes de què? Esclar, el ple, un ple normal d'avui, s'aguanta la careta, va de bracet, vull dir, són 2. Si porta la massa, anava sol. Per tant, es havia de vestir molt, però molt, molt bé. I perquè tots hi poguessin participar, cada ple va tenir 5 vestidors. Els vam vestir, però tan bé com vam saber, perquè no es mogués la careta, perquè no es cremés, perquè, esclar, no hi havia ni acompanyant, i a més, ell havia d'anar fent la massa. Ens vam posar d'acord amb el tabaler perquè piqués a poc, perquè el ple no hagués de córrer ni sotraguejar tot el que portava. Va acabar divinament. I llavors, aquelles caretes que van portar, que es van fer expresses, a dins, són en el museu, aquí a la casa de la Patum. Es va posar a dins de la careta, aquesta careta ha saltat el dia tal, per fulano de tal, per celebrar el tal,
i encara no s'han tocat més, i aquelles caretes encara persisteixen i són tal qual com se van deixar. Al pujar ells ja es va retre un homenatge, ja tots els... Qui és? Qui és? I no vam dir res fins que es van treure la careta, ningú va saber qui eren. I aquesta anècdota sempre l'he recordada molt. Ara, jo ho vaig deixar perquè feia 50 anys, perquè ja m'havia fet gran, perquè la feina de vestidor, ara em tiro enrere pel motiu pel qual em vaig retirar. Em vaig plegar, com deia, feia 50 anys, i llavors vaig fer aquell llibre i vaig continuar anant a baix, a parlar, a ajudar-los, però el dia que fan les caretes, el dimecres i el dissabte, quasi sempre hi he anat, una estona sempre hi he anat. I llavors, doncs, el motiu també especial perquè em plegués era perquè nosaltres, no la Patum, nosaltres, els vestidors de plens, sempre acabàvem a les 3 o a les 4 de la nit. Jo llavors la salut també ja m'armava una mica perquè ja em començava a fer gran i per això també va ser un motiu, a part d'altres que eren coses de Patum, aquelles coses que hi ha típiques de Patum. Jo m'agradaria més, no sé, jo m'agradaria no sé, ho he dit moltes vegades, però poder no saber expressar-me. Jo voldria una Patum més seriosa. Ja sé que és una festa, però des de les èlites, des de les autoritats fins als patumaires, que em prenguéssim un compromís. No sé, fer-ho... Jo he vist moltes festes que és festa, s'ha de disfrutar, és festes també per disfrutar, però que en el fons prenguem la responsabilitat i el do de dir conservem-la, la Patum, respectem-la.